Joroña, que joroña. Claro que el yogur griego está en la dieta mediterránea. Por eso los lo han robado. Cliftons! Iogurt grec. El Danone de la dieta mediterrània. A veure si endevineu qui es quedarà sense estiueig. Els parla un duro. Doncs jo, esclar, sí que l'entenc, el nano. Ja no val ni per trucar per telèfon, ni per a una trucadeta. Tot i que encara no ha arribat l'euro. I jo què seré, aleshores? 0,00? Ja no val gens ni mica. Aquest estiu, amb Amena, un duro torna a valdre. Amb el teu pack Amena Mas podràs parlar tots els caps de setmana de l'estiu, a totes hores i a tots els telèfons d'Espanya per 5 pessetes al minut. Amena, la nova telefonia mòbil. Aquesta és la Sílvia, sempre fent coses. És una bona peça. I el Víctor? El Víctor és un boig de l'electrònica. I jo demà començo com a ajudant de realització. La nova formació professional té 135 títols per trobar-hi just el que vols i dedicar-t'hi de seguida. Matricula't ara. La nova formació professional. Fes teu el futur. Gràcies per portar-me. Tom, Regal! Això és el que pagues de l'assegurança del cotxe, però si em pago més del doble. Innocent. Assistència mecànica en tota Europa. I assistència sanitària a les 24 hores a tot el món. Tanca la finestra, no et constipis, i emergències a la llar. La teva dona deu estar encantada. I vostè es vol estalviar fins a un 65% en l'assegurança del seu cotxe amb els avantatges del Club dels Bons Conductors? Truqui a Regal 902 30 30 30. Regal? Quan era petita, veia totes les coses molt grans. Ara he crescut i encara ho veig tot més gran. Perquè entre tots hem aconseguit grans avenços en transport públic i estem fent de Catalunya el primer centre logístic de la Mediterrània. Hem millorat la qualitat de l'ensenyament, la cultura, el medi ambient. Quan penses que les coses ja no poden ser més grans, veus que continuen creixent com tu. Catalunya, un país que creix, i creix, i creix. Nou Discovery. La tecnologia Land Rover revoluciona el 4x4. Sistema actiu antibalanceig. Nou motor turbodièsel de 138 cavalls. Control de descens. ABS. Distribució electrònica de frenada i control electrònic de tracció. Nou Discovery. Domina la terra i l'asfalt. Pas a pas, a Catalunya estem fent un gran esforç per aconseguir que les aigües dels nostres rius i platges siguin de les més netes d'Europa. Ajuda'ns a conservar-les així perquè tots en puguem gaudir. A Catalunya, aigües netes. Generalitat de Catalunya. El nou Opel Astra incorpora un avançat sistema de suspensió calibrat per Lotus que junt amb l'extraordinària rigidesa de la carrosseria hi confereix la màxima estabilitat. El nou Opel Astra li proporciona la màxima seguretat. Està soldat a l'asfalt. Nou Astra. La tecnologia és un dret, no pas un privilegi. Si de menut ja t'agradava navegar, imagina't ara. DTV Jet d'Unidors t'ofereix el millor servei de pagament per navegar per internet. 9.900 l'any i el segon any de franc. Truca al 900 902 000. Navega tant com vulguis. Un crim? Vas matar o no vas matar aquell home? No el vaig matar. Vaig dir una mentida. Podien haver vingut, matar-lo i tornar cap al motel. Un crim en aquest poble? Ralph Fusim. S'ha escrit un crim. Cada tarda a TV3, Angela Lansbury posa a prova la seva perspicàcia, simpatia i enginy per resoldre un nou cas d'intriga i misteri. S'ha escrit un crim. Cada tarda, de dilluns a divendres, a TV3. L'ha escrit vostè?
pau i la guerra. Un país no pot tenir dos governs com una família no pot tenir dos pares. Entre el Vietnam i els Estats Units. Si l'enemic torna a venir, pensa que ara ets una filla i un fill. Entre el cel i la terra hi ha l'infern i l'esperança de dos sers humans amb un mateix sofriment. Treu el cap d'aquí! Amunt, vinga! Tommy Lee Jones. Yep Tile. Penses que una noia de poble com tu significa res per ell? En una pel·lícula d'Oliver Stone basada en una història real. El cel i la terra. Avui, després del Telenotícies Vespre, la gran pel·lícula a TV3.